El canvi climàtic està influint, sens dubte, en la disminució de les collites. Anem a veure per què. Bueno, així podem veure els efectes del canvi climàtic. Val? Si observem l'arbre, les flors estan en capoll, molt poquetes esclatades, la majoria estan en capoll, però en terra n'hi ha barbaritats de flors, sobretot capoll, val? I flors obertes també. Un mantell blanc, que vol dir que el que està passant és que l'arbre està expulsant, la té solta, al tindre les temperatures tan baixes que estem tenint a l'altura de l'any que estem per la nit, el que està ocorrent és que l'arbre està expulsant, està tirant flor. I això és la raó principal per la qual les collites últimament no ixen, els rendiments per fanecar no ixen, no tenim les produccions autènticament lamentables. Val? I la situació és esta, el que estem comentant. Val? Mireu com només tocar l'arbre, la quantitat pràcticament es queda sense flor. Un altre element també és l'excessiva humitat. Clar, si plou i sobretot plou molts dies seguits, doncs acaba podrint i acaba soltant la flor. Bueno, és el que tenim, és el que hi ha.